El pas per vianants proposat de Can Boixeres al carrer Miquel Peiró és molt positiu, ja que millorarà àmpliament la connectivitat peatonal i ampliarà l'eix verd a aquesta zona. L'ampliació del parc de Can Boixeres en principi és positiva, ja que guanyem zona verda pública. El vot negatiu ve provocat per la necessitat creada al planejament de sacrificar terreny verge en excés de la zona de la remunta per crear aquesta ampliació que ho serà a llarg termini. La remunta ja és zona verda. Tornant a l'ortofoto, podem situar en context realista els elements destacables, ja siguin infraestructures, elements patrimonials o zones verdes. Donada l'escassa presència de zones verdes públiques a la ciutat, la creació de zones verdes d'ús privat haurien de ser residuals o no ser-hi. Els espais verds han de ser públics. Trobem una gran fragmentació d'espais verds que s'accentua encara més amb la proposta de l'ARE. Necessitem reenfocar per trobar una unitat i crear una gran zona verda. La creació d'una nova plaçadura és una notícia dolenta. El que cal és dotar la ciutat d'un espai el més semblant possible al camp que fa tantes dècades que hem destruït gràcies a l'especulació. Prou pedra i prou formigó. Actualment, els espais verds de l'Hospitalet són molt artificials. Qualsevol vegetació que creixi lliurement es viu com una amenaça i com a signe de deixadesa. Es menysprea el paisatge autòcton, impedint el creixement de flora salvatge mitjançant parterres de grava i viruta de fusta. La vegetació plantada és escassa per reduir les despeses econòmiques de jardineria i manteniment. L'excés de control de la vegetació comporta una sensació d'artificiositat i la pèrdua del component natural, augmentant exponencialment els costos de manteniment. A Santa Eulàlia trobem un exemple de contrastos. A la rotonda de la fotografia veiem que s'ha substituït la vegetació per un parterre de grava. Eliminem la partida de manteniment, sí, però tenim una partida pressupostària amb material de cantera. Al costat de la rotonda trobem una parcel·la sense edificar que sense cap tipus d'inversió de recursos s'ha transformat en una zona verda, autosostenible. Això genera un paisatge canviant segons les estacions de l'any. Tenim una gran riquesa d'herbes i arbustos autòctons que creixen en estat salvatge. Podem seguir els exemples de municipis veïns com el Prat de Llobregat, on s'ha recuperat i protegit la flora autòctona en un lloc tan freqüentat com la platja. Amb unes mínimes senyalitzacions informatives, la ciutadania aprendria a protegir i a valorar la iniciativa. Per una ciutat més humana, replantegem el pla director dels espais verds de l'Hospitalet. La zona de la remunta és molt rica en patrimoni. Mantenir i recuperar el patrimoni de la ciutat és molt positiu, i si a més es troba en bon estat, com és el cas de la masia de la remunta, encara molt millor. La transformació de la masia en equipament suposarà un gran afegit a la ciutat, amb una inversió baixa de recursos. També és previst conservar l'edifici de les Cavallerisses, ideal per convertir-se en la seu d'Hisenda, estalviant la construcció del nou edifici. S'hauria de replantejar l'enderroc dels altres edificis del recinte, que es troben en bon estat i podrien conformar nous equipaments com l'Escola Bressol o un centre per a emprenedors. Cal destacar que a la recuperació del patrimoni la necessitat de sensibilitat en la intervenció. Evitem repetir l'estètica pètrea de Can Riera, on l'edifici recuperat passa a transformar-se en un objecte escultòric despujat de tota mena de vegetació sobre un pòdium de formigó. La destrucció del tram del canal de la Infanta és un gran error. El valor del canal no és només material. Més enllà dels quatre totxos i el formigó que composen el pont i la canalització, trobem grans potencialitats que podem transformar en realitat amb pocs recursos. El canal és un eix de comunicació, un element transformador i de memòria històrica, un valor afegit que dota de caràcter a la ciutat, un ecosistema, un estímul pels sentits, un espai de reconnexió amb la terra i la natura. És un albi al que s'ha maltractat i al que ara s'acusa de ser lleig, cutre i inútil. Podríem aprendre de l'experiència per tal de duplicar errors. A Cornellà, la falta de sensibilitat va soterrar un pont i semidestruir un altre, deixant-lo fora de context i totalment desfigurat. Tot per construir un carrer peatonal que podria haver integrat el canal al seu disseny, enriquint-se amb la seva infraestructura. No volem que això torni a passar.